Infopodcast. Ràdio Sant Cugat, Cugat Mèdia. El passat dijous 30 de novembre va ser el Dia Internacional de la Lluita contra els TCA. Cugat Mèdia va entrar a l'Hospital de Dia de la Mútua de Terrassa per conèixer de primera mà com tracten els professionals aquest trastorn i, a més, com una de les pacients diagnosticades està lluitant dia a dia per superar aquesta malaltia. Però, primer de tot, què és un TCA? Doncs bé, el trastorn de la conducta alimentària és un trastorn psicològic greu que afecta a les persones que veuen alterada la seva ingesta calòrica per diferents factors, podent arribar a derivar en malalties físiques greus. La pressió social i els cànons de bellesa accentuats cada cop més per les xarxes socials són factors que provoquen l'aparició de malalties com l'anorèxia o la bulímia, un trastorn que afecta majoritàriament a dones i que recentment s'ha vist com s'ha ampliat la franja d'edat. Però qui millor per explicar què és un TCA que el psicòleg clínic i el coordinador de la Unitat de Trastorns de la Conducta Alimentària de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa, que el doctor Nacho Garrido. Escoltem-lo. Un trastorn alimentari és un trastorn mental greu que es caracteritza per un intens malestar en relació al propi cos o a l'alimentació. I finalment, aquest malestar es manifesta amb conductes alimentàries alterades, de vegades per un excés de control i altres vegades per una pèrdua de control sobre la conducta alimentària. En els casos on no s'ha pogut prevenir l'aparició de l'anorèxia o la bulímia, els professionals de la Mútua Terrassa tenen previst un tractament multidisciplinari en el que intervenen moltes disciplines diferents. Són tractaments molt especialitzats i de llarga durada, on s'engloben dos aspectes principals. Primer, els aspectes més nuclears del trastorn alimentari, com és corregir aquelles conductes alimentàries alterades, normalitzar la ingesta i, en segon lloc, treballar amb tots aquells conflictes interns i dificultats personals que han contribuït en el desenvolupament del trastorn. Però ara volem posar el focus en una dona que porta 10 anys treballant per superar el TCA. Ella és la Gemma Bru, una terrassenca que ha explicat quan va ser el moment on tot va girar i va afrontar de cara al TCA. Tenia una caiguda bastant bèstia i jo adonar-me'n que em privava de moltes coses i que no estava disfrutant del meu dia a dia com ho podria disfrutar una altra persona. També, quan vaig prendre la consciència va ser quan vaig estar ingressada a planta, que llavors ja és tot el dia allà. Els tractaments del TCA han avançat molt, però des dels serveis mèdics es reclama més inversió per poder tenir més llits d'hospital i personal mèdic per poder lluitar contra el trastorn. Això sí, recentment la Direcció General de Joventut del Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya va obrir el servei Obrofil. Es tracta d'un espai íntim i segur que a través de WhatsApp permet a qualsevol persona poder expressar-se lliurement. Tot això gestionat per la Fundació Ajuda i Esperança. L'objectiu de la iniciativa és poder ajudar aquelles persones que en una de les següents situacions, com són la depressió, l'intent de suïcidi o el TCA. Amb la campanya És motiu suficient, des de la Generalitat s'ofereix aquest espai per poder millorar la situació de persones que estan passant per això. Infopodcast, una coproducció de la xarxa i Cugat Mèdia.